Bon dia i bona diada de Sant Jordi. Aquest any us voldria recomanar el llibre Benvolguda de l'Empar Moliner, que ha estat el Premi Ramon Llull d'aquest any. És la història de la Remei, una dona que es considera molt atractiva encara al voltant dels seus 50 i, per tant, començant el dur període de la menopàusia, que ella descriveix amb una clau d'humor que realment agraeixes. A més, un dia descobrirà, quan està asseguda al seu cotxe, que el seu home tindrà una aventura amb una de les violinistes de la seva orquestra. I dic tindrà perquè ells encara no ho saben, però ella ja ho endevina. Tot això fa que aquesta dona, segura de si mateixa, es torni vulnerable i es comenci a replantejar la seva vida, la seva relació amb la seva filla, les relacions que va tenir amb l'antiguitat amb tota la seva família, amb el passat amb tota la seva família, i reflexioni sobre la vida. Espero que us agradi, ja m'explicareu, i bona diada, que us vagi molt bé. Adéu!